se deshacen los datos sociales. Es decir, están, están en la supervivencia constantemente y apenas tienen tiempo para tratarse de construir lazos sociales e incluso con sus familias. O sea, la precariedad para mí es deshace las posibilidades de pensar más allá en la comunidad. Entonces, para mí hay una parte que tiene que ver con la competencia y el mercado, que como dicen, creo que hay para todos y podríamos pensar en conjunto, pero lo que realmente para mí creo que tenemos que pensar desde las comunidades artísticas es cómo establecemos espacios de seguridad. Seguridad, y cuando hablo de seguridad no hablo de seguridad ni social, ni hablo de aquella seguridad que no nos obliga a preocuparnos diariamente de qué va a ser nuestro futuro, qué va a ser de mí dentro de 5 años, qué va a ser de mi hijo que no va a tener donde caer su cuarto. Ese es el espacio que para mí solo se soluciona en una comunidad cooperativa, en este caso, porque yo estoy hablando de términos económicos. Eso, y la cooperativa para mí no tiene que enfocarse tanto en alcanzar, que no va a hacer, a alcanzar las cuotas de los mercados o sustraer el dinero del mercado, para sino en qué espacio y qué dinámicas internas establecemos para estar tranquilos entre nosotros. ¿Vale? Entonces, evidentemente la competencia no es tranquilidad, es todo lo contrario. Entonces, pensemos en competencia, por una forma estaremos tranquilos porque el mercado nos va a absorber si somos buenos, pero pensemos en qué puede pasar internamente que haga que nuestra vida sea un poquito más tranquila. Una persona que gana 6.000 euros, pues tenga un confort social de gente que le va a ayudar en otras cosas que él no puede pagar, etc. Un poquito lo de la hipercopia. ¿Cómo le llamabas? La reciprocidad. La reciprocidad, es que es un no. Esto es lo que yo quería decir por ahora. Luego podemos seguir, pero después no. Molt bé, deixeu-me que canviï una miqueta de tema. Seguiré amb el tema, perquè està sempre en el trasfons de tot el que fem, però si em permeteu un moment, jo voldria abans d'entrar en una altra qüestió que m'ha suggerit l'Ivan en la seva presentació i que m'interessa especialment, que és la transformació social. Dir-vos que estic molt contenta d'estar aquí, no només perquè agraeixo ser expressió de la diversitat, en les formes de fer cooperativa, la diversitat d'edat, perquè em sembla que soc l'única jubilada que està en aquesta taula, tinc dos bons companys i amics imprenyables que també estan a la sala. Bé, i ho dic això perquè per mi, al llarg de tot aquest temps, que porto vinculada al món de les cooperatives, que és tota la vida, em recordo l'any 75, l'any 75, presidint una cooperativa que es deia la Guàrdia Obrera, jo sé que li va agradar molt això. Des de l'any 75 ara han passat moltes coses, era una cooperativa de consum, he tingut l'oportunitat, que agraeixo eternament, d'aprendre a molta gent del món cooperatiu, de construir, de compartir moltes iniciatives cooperatives, i ara ja jubilada em trobo de presidenta d'una cooperativa de consum, no de treball, de consum amb socis de treball, perquè la guia ho ha posat de treball. Bé, us dic això perquè a mi em sembla que hi ha moltes persones, i entre elles crec que estem nosaltres, que creiem en la possibilitat de transformar la societat. Si no, no tindríem la constància que hem tingut tota la vida. I que estic segura que molts de vosaltres i moltes de vosaltres seguireu tenint. Perquè fa falta molta constància, molta convicció, molta perseverança i idees molt clares, perquè les maneres de fer i l'activitat econòmica diferent sigui possible. Tot i que possiblement ens equivoquem en algunes coses. Bé, jo aquí estic, perquè m'heu convidat així, com a presidenta d'una cooperativa que és Abacus, que efectivament, com has dit molt bé Ivan, va néixer l'any 68, un any fa 50 anys. Un any d'efervescència que alguns de vosaltres l'havíem nascut, però alguns recordem intensament perquè va ser un any d'estímul revolucionari, de moviments, de transformació, de canvi, de feminisme. Bé, doncs
El any 68, un grup de mares, de pares, de mestres i de moviments de renovació pedagògica es van plantejar ajuntar-se davant d'una necessitat. I la necessitat era disposar de productes i serveis de qualitat educativa i en català, perquè en aquell moment no hi havia, per contribuir a fer la renovació pedagògica. Aquest va ser l'origen, aquesta era la transformació. La transformació era facilitar els materials que fessin possible aquesta renovació pedagògica, perquè en el mercat no hi havia, no eren més barats o més cars, no hi havia aquest tipus de materials. Però es van organitzar com a cooperativa de consum. Fins a l'any, no tenia comptat per aquí, em sembla que el 77 no es va obrir la primera botiga, o sigui que la gent s'organitzava. I fins passat 12 anys no es van incorporar els treballadors com a socis de treball. Avui tenim, em sembla que l'última xifra, 544 socis de treball i prop d'un milió de socis de consum. La transformació ha estat en l'origen d'aquesta cooperativa, però crec, si no, no estaria aquí, que està en el seu ADN, que està en la seva vocació, que està en la seva voluntat. Va néixer com una eina d'innovació social, perquè va trencar l'esquema vertical de la distribució. En lloc d'anar amb un intermediari, es va organitzar la gent com a cooperativa de consum. Però vam veure que això, si volien arribar més gent, si volien tenir més impacte, si volien fer-ho millor, tenien que ampliar. Ampliar volia dir incorporar gent que també treballés, que ho fes com a professional. I això va portar a incorporar la figura dels socis de treball. Però clar, això porta a un model de governança molt complex. Tots els òrgans societaris de la nostra cooperativa són vistes cooperativistes de consum i de treball. Però sempre presidim els de consum. Sempre presidim els de consum. Vull dir, és molt difícil en aquest moment trobar aquest sistema de governança que a més garantitzi la participació i la transparència en aquests àmbits. Per què dic avui, i acabo de seguida, però m'interessa molt poder compartir amb vosaltres això, que la transformació segueix viva. Mira, us posaré tres exemples com la mira perquè les coses concretes s'entenen millor. Nosaltres creiem, i és un procés, perquè la transformació no es aconsegueix d'un dia per altre, són processos i obertura. Nosaltres pensem que hem de treballar cada vegada més perquè els que som consumidors, que som tots nosaltres o consumidores, puguem comprar amb coneixement i amb valors. Quan vam fer la campanya de Nadal de l'any passat, vam fer aquesta campanya que era compra sense estereotips. I l'estereotip era no existeix aquest nino, perquè no cal que et posis unes ulleres per pensar que compres en femení o en masculí o en gènere, però tampoc que compres des d'altres molts sesgos que té els estereotips. Això, alguns van dir, escolta, què vendreu amb això? No, nosaltres volem compartir valors, volem dir que nosaltres el que volem és que el màxim possible de gent sigui capaç de comprar sense estereotips. I ja sabem que molta gent només comprarà per preu, i molta gent comprarà per proximitat, i molta gent no sé què, però hi ha una comunicació de valors. Aquest estiu vam fer una altra campanya, també molt complicada, Adeu a les armes. Clar, Adeu a les armes es pot dir i anar a una manifestació, però quan ets una empresa de consum vol dir que no vens armes, de cap tipus ni joguines de plàstic. I al costat tens dues botigues que estan venent això, i el nen, el meu nen, diu, àvia, compra'm una pistola. Dic, mira, nen, no et compro una pistola, no? Bueno, però els nens veuen i volen jugar a armes. Clar, tens que treballar això. O quan, per exemple, fem ara, sabeu que hi ha, i si no us animo a dir-ho, una campanya de la Generalitat que regala llibres als nens que fan 6 anys, doncs clar, aquesta campanya la pots fer de moltes maneres. Però si nosaltres recomanem 20 llibres pels infants i en aquests llibres, a més de dir el llibre i les característiques, li diem quin valor aporta el llibre, per què és especial, i li diem als mestres quines competències pot treballar a l'aula si el nen o la nena, la criatura, té aquest llibre, estem aportant valor. Necessitem tenir identitat, necessitem tenir relat, i això no és fàcil de compartir. A la vegada ha de ser compatible, ho dic per la qüestió aquesta que parlàvem de la competència, ha de ser compatible amb un model que permeti generar riquesa per poder mantenir, evidentment, tots els llocs de treball i, si és possible, més. Per tant, transformació es pot fer moltes coses, però quan es poden compartir valors, es pot compartir valors,